Hem sortit del gimnàs i ara mateix està diluviant i el cotxe el tenim allí, però és que està plovent molt. No sé si corre o no corre. Ok, let's run. 3, 2, 1, go! Puddle everywhere. Oh my god. Està tot mullat. No. Just let me explain. Benvinguts a la nostra casa durant aquests 3 dies que estarem a Honolulu. Hem agafat un hotel que no està a Waikiki, està una miqueta més lluny, i té una petita cuina amb la seva nevera, el seu microondes, la seva tele, té un lavabo, una mica cutre, el lavabo és el més cutre. Espera, que enceng la llum. És bastant cutrillo, però no està mal. El seu sofà, una taula, el llit, una altra tele molt més gran. Això és una cosa que m'he comprat per anar a la piscina, per no cremar-me, perquè l'últim cop que em vaig cremar aquí em van sortir les ronxes que em surten i ho vaig passar una mica mal. I a veure les vistes. Ai, per aquí. Tachon! Estem a la planta número 35 i pel costat que dona la muntanya. El mar dona cap allà, cap a l'altre costat, però es veu una mica aquí, però nada. I ja està. Això és el banyador que li he comprat. Que és xulo. Hem vingut a donar un passeig ara per la nit. Bueno, que no és la nit, són les 7, però ja hem sopat i tot, perquè aquí sopo a les 6:30, 7, i hem vingut a veure aquesta torre. I ara anem caminant. Quan m'apropi tornaré a fer vídeo, a veure què tal. Se veu més xula en persona que per al vídeo, Bueno, sembla que per arribar a la torre haurem de passar per una zona una mica complicada, però arribaré a la torre. Hem arribat a la torre, que té colorines. En el meu vídeo no es pot apreciar, però és que és també com verd. Aquí es veu tot molt groc i taronja, però té colors verds també. Ara anem a mirar dins a veure si es pot entrar o no es pot entrar, si es pot pujar. Per cert, no sé el que és aquesta torre. Simplement l'he vist en el Google Maps i dic, ui, he d'anar a veure això. Bueno, està tancat. L'ascensor també. Aloha Tower. Mira, gran cosa. No, you gotta dance like the luau. Yeah, there you go. És que allí hi ha com per fer lo del luau, els bailecitos aquests, però és que està totalment abandonat, això. Pues nada. Jo he vingut cap aquí amb tot el meu morro i des d'aquí es veu el port. No sé què és allò. Com un barco molt gran. Aquí hi ha un pedazo de cacho de barco. Deu ser un creuer. Aquest no, l'altre. Aquest d'aquí.
La torre aquesta m'ha decepcionat una mica perquè és que no hi havia res. No sé, m'esperava alguna més. I a part pensava que seria més gran. Quan he estat a prop l'he vist petita. Res, ja marxem. Anem cap allí, anem al nostre hotel. I ja demà no sé on anirem, però alguna farem. Bon dia pel matí. Estem ja fent les maletes i ja deixem l'habitació. Està bastant recollida, el llit no el fem perquè no. I me'n vaig cap a l'entrevista aquesta que tinc, que no sé si és entrevista, no sé què em faran. Crec que el que volen és lo de les huelles. I no sé, preguntaré també a veure com està el tema per jo poder viatjar. I a veure si em diuen alguna cosa. Dubto molt, Dubto moltíssim. Però jo preguntaré igualment. I ja està. L'última miradeta a la vista que teníem. Bueno, jo no sabia que me feien una miqueta de iuiu les altures, però és que literalment la finestra està al borde fins a terra i no hi ha res, o sigui, res. I ja està, ja marxem. Després de 3 mesos he trobat un puesto que es diu Paris Baguette i he trobat un croissantito de xocolata. Espera, a veure. Ell s'ha comprat un Frankfurt amb quesito i ketchup i això, com un hot dog. I el meu croissantito de xocolata, per fin! Recordeu l'últim cop que us estava intentant explicar el que eren els peixos koi? Doncs aquí teniu un koi blanquito, allí hi ha un koi naranjito i allí hi ha un koi negrito i allí n'hi ha un que és més vermellós. Ai, mira, aquí està. Són xulíssims. Són molt xulos. Estem al centre comercial Megapijo y esto el Hermes Megapijo, el Dior. Òbviament jo no em compraré res, però aquí estic passejant. Atenció, una dada important he trobat. Estic encara al centre comercial i veieu aquí que hi ha Hello Kitty morenita i hi ha Doraemon morenito. Aquí tenim el Gudetama ukelele. També hi ha el Doraemon morenito ukelele. No sé si s'aprecia, però és que realment estan morenitos. Aquesta és la My Melody, no? Si és My Melody morenita. La Hello Kitty té un color ja important. No sé si es fica crema solar, però està morenita. Boníssima. M'encanta la que és una pinya. Esta. Té la pinya. Ai, que estàs cap per avall. Espera't. Jo te col·loco bé. Aquí. Sí, they're the same color as you. Jo no, jo estic més blanca. Una mica car. Tot és car aquí, però bueno. I aquesta merdeta de ninotet que no fa ni un pam val 15. I també hi ha les versions blanquites, per si a cas. Aquí està blanquita, aquí està morenita. Hem tornat al mateix puesto d'ahir, però avui m'he agafat el de matcha i ell el de tiramisú. Nyam, nyam.
Doncs ara mateix estem de camí de tornada a l'hotel perquè hem deixat allí les maletes i m'he trobat amb un castell. No sé el que és, però mireu, és un castell, sí, té puntetes i tot. Ara m'informaré i us ho posaré per aquí a veure el que és. Ja està, i el nostre hotel està cap allí. És curiós, rotllo, tens aquí edificis d'un munt de plantes i hem parat aquí un autobús i pum, hi ha un castell.